sopar i cada plegat. Esa consulta es contraria a la Constitución. Por lo tanto, no puede celebrarse. Lo que algunos... El tema català, és a dir, el secessionisme, planteja inestabilitat i fragmentarietat. Ni l'un ni l'altre. Ni l'un ni l'altre. I els problemes econòmics que té Espanya no depenen de Catalunya. A més, Catalunya aquest any ha rebut un 23% més d'inversió estrangera que l'any anterior, i fragmentació a la societat catalana no n'hi ha. I a l'espanyola, en aquest aspecte, tampoc. Vull dir que jo això no ho veig. El que passa és que, clar, canvien les coordenades de la regla de joc. Això és evident. Però jo torno a recordar el que es deia quan existia ETA. Dins de la Constitució, cap tot si no és violent. Era mentida. Llavors, i és mentida ara. Perquè quan tu dius, home, això seria anatema. Ets antitot. I no ets demòcrata. I a sobre no ets demòcrata per plantejar una sortida democràtica. Ja no diuen que sigui constitucional, sinó que no ets demòcrata. Perquè procurar una interpretació àmplia, laxa, de la Constitució, perquè tots sabem que una Carta Magna quasi permet convertir una república en monarquia i viceversa, ara resulta que no ets demòcrata. El que abans valia, quan era ETA, ara no val per res, perquè només val la doctrina unívoca del pensament únic.